Per què serveix el servei d'assistència jurídica telefònica? Doncs serveix per resoldre qualsevol dubte legal. Sí, sí, és com trucar a l'advocat. Per exemple, et sembla que t'han enganyat en una compra? Truca. Tens confusions en els termes d'una herència? Truca. Els teus veïns fan molt de soroll? Truca. Pot ser que t'arribi una multa? Truca. Cada cop que tinguis un dubte, truca. No hi ha límit en les consultes. 902-101-533. El telèfon d'assistència jurídica de la MPS de la UGT. Al teu servei.